el col·lectiu H2O va entregar en la 7a edició d'aquests premis els guardons Ploma Daurada i Ploma de Plom 2013. Benvinguts a aquesta 7a edició dels Premis Ploma Daurada, uns premis que van començar les seves passes el passat 6 de juny al Bar Campus d'aquí, de Reus, on es van presentar les candidatures d'aquest any. Com molts ja sabeu, a H2O portem 10 anys lluitant pel dret de les lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals i intersexuals. La Ploma Daurada, que reconeix conductes exemplars en la promoció dels drets del col·lectiu LGTB, ha estat per IDEM-TV, un canal de televisió online especialitzat en temàtica LGTB. També es van entregar dues mencions honorífiques a Gina Serra i Joana López, dirigents totes dues de l'entitat Associació de Transsexuals de Catalunya. Ara és molt important que aquesta llei que ha entrat al Parlament de Catalunya, una llei específica per a erradicar l'homofòbia i la transfòbia, sigui aprovada i tingui suport de tots els grups. Moltes gràcies. La Ploma de Plom pretén denunciar aquelles entitats o personatges públics que han destacat en el darrer any per la seva conducta homòfoba i transfoba, ja sigui per les seves declaracions o els seus actes. Aquest any va recaure en el ministre d'Interior espanyol, Jorge Fernández Díaz, per les seves declaracions contràries al matrimoni LG i al col·lectiu LGTB en general. L'entrega es va realitzar al pati de la Casa Rull i MAC el 27 de juny, un dia abans del Dia Internacional de l'Alliberament LGTB i en el marc de la Festa Major de Sant Pere 2013 de Reus. L'acte va ser conduït i amenitzat per la companyia de teatre Lucky and Luke. Prèviament, s'havia penjat la bandera de l'Arc de Sant Martí al balcó de la Casa Rull, amb la presència del regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus, Joaquim Sòrio.